De les muntanyes i de més enllà, els Teletubbies venen a jugar. 1, 2, 3, 4. Els Teletubbies. És l'hora dels Teletubbies, és l'hora dels Teletubbies, és l'hora dels Teletubbies, és l'hora dels Teletubbies. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies. Digueu hola. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies. Una abraçada. On han anat els Teletubbies? Preparats? Llestos? Ja! Hola, Dipsy! Una abraçada! Una abraçada! Una abraçada! Oh! Mia! Cap, espatlla, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlla, genolls i peus, genolls i peus. Més! Més! Cap, espatlla, genolls i peus, genolls i peus. Més! Més! Cap, espatlla, genolls i peus, genolls i peus. Cap, apaies! Genolls i peus! Cap, espatlla, genolls i peus, genolls i peus. Cap, apaies! Genolls i peus! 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 Cap, apaies! Ostres! Una abraçada! Una abraçada! Una abraçada!
Ulls, orelles, boca i nas. Ulls, orelles, boca i nas. Ulls, orelles, boca i nas. Ulls, orelles, boca i nas.
Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Ulls, orelles, boca i nas. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Mica! Veniu a veure nens!
Em dic Natasha, imiteu-me. Imiteu la Natasha. Em dic Josep, imiteu-me. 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 Adéu, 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 adéu. Un dia, a Teletubilàndia, la por va imitar en Tinky Winky. Apo, mitad Tiki-Wiki. Apo, mitad Tinky-Winky. Primer, en Tinky Winky va saltar. A Tinky-Winky saltar. Oh. I la por el va imitar. Pomita. Pomita Tinky-Winky. Llavors, en Tinky Winky va estirar els braços amunt. A Tinky-Winky a tirar braços. I la por el va imitar. Pomita. Pomita Tiki-Wiki. Pomita Tinky-Winky. Llavors, en Tinky Winky va aixecar una cama.
A Tinky Winky a cama. Ah. Otes! I la por el va imitar. A vomitar. Vomitar! Ai, ai, ai. A vomitar Tinky Winky. A vomitar Tinky Winky. I llavors en Tinky Winky va imitar la por. Otes. A Tinky Winky mi tapo. A Tinky Winky mi tapó. Primer, la por va saltar. Apúsate. Seta. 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 I en Tinky Winky la va imitar. A Tinky Winky mi tapo. Seta. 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 Sata! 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 Seta. A Tinky Winky mi tapo. A Tinky Winky mi tapó. Llavors, la por va picar de peus. Apa, pica a peus. Oh! Pica, pica, pica. Pica, pica, pica. I en Tinky Winky la va imitar. A Tinky Winky mi ta. Pica, pica. Pica, pica. Pica, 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 pica. Pica, pica, pica. Pica. A Tinky Winky mi tapo. A Tinky Winky mi tapó. Llavors, la por va fer moure els braços. Pobassos. Oh! Bassos. Bassos. Oh! I en Tinky Winky la va imitar. Oh! A Tinky Winky mi ta. Vasos! Bassos. Vasos! Bassos.
Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Tiki Wiki mi tapo. Tiki Wiki mi tapo! Als Teletubbies els agrada molt imitar-se. Teletubbies agrada molt mitar. Teletubbies garamon mita. I els Teletubbies s'estimen molt. Una besada. Una besada. Dreta, esquerra. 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 Otas. Dreta, esquerra. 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 Ay, ay, ay.
La! Espatlles, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Orelles, boca i nas. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Ulls, orelles, boca i nas. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Ulls, orelles, boca i nas. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Ulls, orelles, boca i nas. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Ulls, orelles, boca i nas. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Ulls, orelles, boca i nas. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Ulls, orelles, boca i nas. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Ulls, orelles, boca i nas. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Adéu, adéu, Tubiquema! Tubiquema! Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Cap,
espatlles, genolls i peus, ulls, orelles, boca i nas. Cap, espatlles, genolls i peus, genolls i peus. Miau! Salta! Salta! Oh! Ostres! Salta! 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 Oh! Salta! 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 Ostres! Salta! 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 Salta!
Un dia, a Teletubilàndia, en Tinky Winky, en Dipsy, la Lala i la Por van imitar la Nunó. Tinky Winky, Dipsy, la Lala, Por imitar Nunó.
Als Teletubbies els agrada molt imitar. I els Teletubbies s'estimen molt. Una abraçada! Una abraçada! És l'hora del tubi adeu, és l'hora del tubi adeu, és l'hora del tubi adeu. Adeu, Tinky Winky. Adéu! Adeu, Dipsy. Adeu, Lala. Adeu, Po. No. Adeu, Tinky Winky. Adéu! Adeu, Dipsy. Adeu, Lala. Adeu, Po. El sol ja se'n va i els Teletubbies fan adéu amb la mà. Adéu!